ha començat a les 8 i mitja fer el tercer i últim partit de la fase de play-offs dels quarts de final entre València Bàsquet i Bilbao. Avui, esta nit, està jugant-se el València Bàsquet la seva continuïtat en la competició, perquè si cau derrotat s'haurà acabat ja la temporada. Aquestes són les imatges corresponents al segon partit de la sèrie que es va disputar el passat dissabte i on el València Bàsquet va desaprofitar l'avantatge d'haver guanyat el primer partit, on, recordem, es va imposar per 16 punts de diferència. El del dissabte va ser un partit molt agre, molt dur, inclús moments molt violents, com esta jugada en la lesió de Nedovic, i avui, perdó, en principi, s'espera que la batalla també siga molt intensa i molt dura. En qualsevol cas, una llàstima que el València Bàsquet, que va arribar al descans guanyant 11 punts, per 11 punts de diferència al seu favor, va acabar perdent per 76-80.